Hola, sóc el Ricky Rubio, jugo bàsquet i jugo al Phoenix Suns. I la lectura m'ha ajudat moltíssim. M'agrada molt, em distrec molt amb ella i després també amb llibres d'autoajuda d'autors com per exemple Rafael Santandreu o el Robin Sharma. El monje que vendió su Ferrari em va ajudar moltíssim, per exemple, en un moment molt complicat a la meva vida. I els llibres et distreuen una mica, et creen la màgia necessària i la creativitat que portes dins.